Nosaltres, a veure, primer avui ens hem reunit, com saben, doncs, a la comissió de seguiment dintre del pacte que vam fer doncs, per la immigració per parlar sobre l'ús de la burca i del niqab, del vel integral a la nostra ciutat. Destacar primer que és un debat que està sobre la taula i que l'hem d'abordar com a responsables polítics d'aquesta ciutat i del que ens pertoca. Per tant, és important tenir aquest gest de proacció i no de reacció, perquè algú aquí pretén desviar el tema dient que, com que hi ha 4 o 5 persones que porten burca, no és un tema prou important com abordar-lo. Jo crec que justament la política, si una cosa ha de fer, és anticipar-se, no? I no esperar que hi hagi un gran col·lectiu de dones amb burca per abordar-ho, sinó que, per tant, jo crec que fins aquí estaríem tots d'acord. Avui se'ns ha presentat doncs, un informe jurídic molt complex on es situa una mica el marc legal i quina és la nostra competència a nivell municipal per poder parlar sobre aquest ús. Jo crec que bé, nosaltres com a grup municipal ens l'haurem d'estudiar profundament, però sí que hi ha un tema on ja s'ha quedat reflectit l'ús de la burca i del niqab en els equipaments de titularitat municipal. I és aquí on ja, doncs, ja s'ha dit que es faria un decret d'alcaldia, una instrucció per mitjà d'un decret d'alcaldia on es regularia aquest ús. Nosaltres creiem que això és interessant que es faci d'aquesta manera, però com que nosaltres parlem d'espais comuns i els espais comuns són també carrers, places i també llocs coberts com poden ser equipaments municipals o equipaments de titularitat pública, creiem que s'hauria d'anar també una mica més enllà. Per tant, estem d'acord fins aquí que hi hagi aquesta primera intenció de regular l'ús de la burca i del niqab en els espais, en els equipaments municipals, però creiem doncs, que ha de tenir una continuïtat sota l'àmbit competencial que ens abarcarà tot això. Però jo crec que és un primer pas que ens agrada, però que hem de continuar treballant-hi sota el marc legal, com us deia.